Avui és dimecres d'entrevista política i aquesta setmana ens visita Jofre Serret, és el portaveu de Malgrat ens mou. Gràcies per ser amb nosaltres, benvingut. Moltes gràcies a vosaltres i comencem aquest nou any, per fi, 2022, que esperem que sigui el fi d'aquesta pandèmia que ens està marcant tant en els darrers 2 anys. A veure com acaba tot el tema relacionat amb la Covid. El que sí que hem fet és començar aquest 2022 doncs, amb un punt de mira interessant, que és el d'aquests 35 pisos de lloguer social que tindrem a Malgrat de Mar. Són pisos de lloguer per a joves i per a gent gran. Així és, de fet, aquest era un dels objectius de Malgrat ens mou en el programa electoral, com també en el compromís de l'equip de govern, en aquest pla d'acció municipal que es centrava i centra les polítiques en les persones. És evident que Malgrat té una necessitat indispensable de fer front a la vulnerabilitat habitacional, no només a la vulnerabilitat social, sinó a totes les problemàtiques vinculades amb l'habitatge. I un d'ells és sobretot en els col·lectius de gent jove i gent gran. Costa molt trobar habitatge en un municipi on el lloguer cada vegada és més elevat i, per tant, totes aquelles oportunitats que tinguem al govern municipal de poder crear dotacions d'habitatge, així ho farem. Una d'elles és la construcció que ja està en solfa, per dir d'alguna manera, i que ja s'està construint en el mateix carrer, el Roger de Flor amb Isaac Albéniz, i l'altra, doncs, aquesta nova oportunitat que en el plenari passat ja vam iniciar aquesta modificació del planejament general, del POM urbanístic municipal. Sobretot també vull aclarir a tothom que ens escolta que no estem començant a construir els habitatges, sinó que el que estem preparant és la qualificació del terreny per poder construir aquests 35 pisos que seran de dotació social. A partir d'aquí també en vindran més. Recordem que també va passar en el plenari l'aprovació definitiva del PP7, on en la zona d'allà la policia local també hi ha una reserva de terrenys per construir pisos socials i, per tant, això serà una pràctica que anirem veient perquè hem de poder dotar d'aquest parc d'habitatge al municipi. Era una assignatura pendent, l'habitatge social a Malgrat de Mar, no és la primera vegada que en parlem. No és la primera vegada que en parlem, de fet, ha costat moltíssim iniciar les obres del bloc de pisos del carrer Isaac Albéniz. De fet, en aquests moments hi ha un retard en la construcció per també un problema tècnic, però que esperem que el 2023 doncs, ja estigui l'edifici construït i sigui una realitat. I com ja hem exposat en altres moments, des de l'any 85 que no es construeixen pisos dotacionals al municipi. Estem parlant de gairebé 40 anys sense construir dotacions d'habitatge en un municipi que, com dèiem, fa realment falta perquè s'han destinat, sobretot en el sector privat, doncs, la construcció d'habitatges que s'han destinat al sector turístic i, per tant, també això fa que el preu del lloguer sigui més alt i hi hagi aquesta vulnerabilitat habitacional. Ens diu que la promoció d'habitatges de Roger de Flor amb Isaac Albéniz porta un retard, sí? Per què? I en tot cas, doncs, quan està previst que s'acabi d'enllestir? Parla del 2023, però no ens ha dit si serà durant la primera meitat de l'any o la segona. Bé, de fet, la construcció havia d'estar acabada al març del 2023. Hi ha un retard, com deia, per una situació tècnica que s'ha descobert en l'obertura dels terrenys, que s'està solventant a nivell de planimetria i, per tant, a nivell d'arquitectura, i a la que això estigui solventat doncs, s'engegarà l'obra pròpiament, que si ja passem per aquella zona es pot veure que ja hi ha moviments i esperem que sigui el més ràpid possible. Dic dintre del 2023 perquè no sé en quin retard hi haurà i evidentment quines conseqüències també pot tenir el fet de que hi hagi aquest retard en la construcció. Canviem de tema. Hi ha una qüestió que nosaltres li volem preguntar perquè, entre d'altres coses, doncs, preocupa els malgratencs i malgratenques i és el tema relacionat amb l'embalat que s'ha d'instal·lar a l'Escola Mare de Déu de Montserrat i que ha d'acollir tota l'activitat que fins ara doncs, es feia al Centre Cultural. En quin punt ens troba aquesta instal·lació? Bé, com vam explicar en diferents formats i en diferents canals, el govern apostem perquè puguem continuar tenint cultura. Malauradament, amb la pandèmia s'ha hagut de parar i engegar diverses vegades per als motius que tots coneixem, no pas per voluntat municipal, sinó a nivell mundial. Per tant, ara ens trobem en una situació que l'equipament al centre cultural no es pot utilitzar, que està en procés de licitació també l'obra del centre cultural i, per tant, la maquinària està engegada perquè puguem rehabilitar-lo el més ràpid possible i també hi ha la licitació feta d'aquest embalat que ha de permetre que abans de Setmana Santa el tinguem ja situat en el pati de darrere, és a dir, entrant pel carrer Comerç de l'Escola Mare de Déu de Montserrat, un equipament que també permetrà alhora
poder resoldre les dificultats que tenen sobretot les classes d'educació física en els dies de pluja, tenir un espai d'esbarjo al pati cobert amb ombra, etc. Per tant, entre una cosa i l'altra resolem dues problemàtiques existents en el municipi. Per tant, què vol dir? Que un cop tinguem aquest embalat, les entitats que utilitzaven el centre cultural podran fer-lo servir de la mateixa forma, assajos entre setmana als vespres, les obres de teatre els caps de setmana, les escoles de música, les escoles també del municipi que necessiten un espai per poder fer els finals de curs, etc. Tots sabem que el centre cultural té molta activitat i alhora, doncs, amb aquest accés directe al carrer per permetre que hi hagi aquesta agilitat en l'ús d'aquest equipament. Aquest embalat es quedarà permanentment a l'Escola Montserrat? A priori aquesta és la intenció. Evidentment, l'Escola Montserrat té un projecte en allà, en la zona on hi va aquest embalat hi ha d'haver-hi un gimnàs o un pavelló i, per tant, continuarem també batallant perquè el Departament d'Ensenyament, qui és qui hauria d'assumir la resolució d'aquesta problemàtica, perquè al cap i a la fi, qui no pot fer educació física quan plou és l'escola. Evidentment, l'Ajuntament sempre ens hi trobaran de cara donant suport a tots els recursos que necessitin, però evidentment també continuarem treballant perquè el Departament d'Educació posi els recursos necessaris en la construcció d'aquest equipament que els hi fa falta. Tornant a les entitats que fan ús del centre cultural, fa molt temps que tenen la seva activitat aturada o pràcticament aturada. Com afectarà aquesta situació, si creu que les pot afectar d'alguna manera? Bé, la situació, no sé si es refereix amb la pandèmia, ja hem vist que ha afectat directament. De fet, a l'Ajuntament hem posat mecanismes perquè les entitats poguessin anar fent petites pinzellades de les seves activitats. Una d'elles, com veiem, doncs, el Barretina Sona havia d'engegar el mes de gener, es va haver d'aturar, ara per fi sembla que al febrer, si tot va bé i no tenim més problemàtiques, doncs podran també anar fent el desenvolupament de la seva activitat i la idea és precisament de dotar d'aquests recursos perquè puguin desenvolupar els seus projectes programàtics, aquesta programació estable cultural que té Malgrat, que és molt gran, sumat a nous projectes que també veurem de la Regidoria de Cultura, com és la Vila dels Llibres, que ben aviat doncs, també podrem explicar, malgrat serà Vila dels Llibres 2022 i que crec que també és un projecte a nivell cultural molt diferent al que estem acostumats a treballar fins ara, una cultura que ha d'obrir altres mirades, no només focalitzat doncs, amb les festes, la festa major, etc., sinó la cultura, com sabem, és el tot, la cultura és estar tot arreu i, per tant, hem de poder també anar desenvolupant aquest projecte cultural que, malgrat ens mou, portàvem al programa, que vam casar en aquest pacte de govern i que la regidora de Cultura doncs, està intentant desplegar amb la resta de tècnics. Quan en tindrem més detalls d'aquest projecte? Ben aviat, segur que podran entrevistar la regidora de Cultura perquè els expliqui tots els detalls. De fet, si no vaig malament, no vaig mal errat, com que aquest és un projecte de tot Catalunya, hi ha diferents municipis que seran Vila del Llibre, es farà la presentació oficial aquest mes de febrer i, per tant, abans de que es faci la presentació, segur que ens podrà anar desvetllant cosetes que millor que ho faci ella i que no ho faci jo en aquest apartat. Li ho preguntarem de ben segur. Entrem a la recta final de l'entrevista i ja que el tenim aquí com a regidor d'Urbanisme, doncs també volem saber en quin punt es troben ara mateix els projectes del tram 0 de la Riera i també el del passeig marítim. Veurem el passeig acabat abans d'acabar aquest mandat? Bé, a Urbanisme hi ha molts projectes en marxa, hi ha moltes licitacions en marxa, que esperem que vagin veient la llum, però n'hi ha dues d'elles. Una és el tram 0, que no depèn només de nosaltres, sinó que també depèn de l'ACA. Els projectes estan, alguns d'ells, alguns dels trams ja aprovats i saben que això va ser una modificació i un acord que vam arribar amb l'ACA que no ha estat resolt fins ara al mes de novembre i, per tant, el 2023 s'hauran d'iniciar les obres, però no estaran acabades, segur, abans que acabi el mandat. I pel que fa al passeig marítim, doncs, com saben, aquest és un punt que està en un contenciós als jutjats i, per tant, jo aquí sí que de moment em permeto no explicar massa cosa més. Les obres estan aturades, el contracte està resolt, l'Ajuntament hem anat acabant i encara estem acabant elements del tram de la primera fase,
Per tant, aquest mandat segur que tampoc veurem acabat tot el passeig marítim. Per tant, aquest és un dels reptes que tindrà el nou mandat. El nou mandat haurà de fer front a l'acabament de l'obra de la segona fase del passeig marítim. El seu partit, per tant, ho portarà en el programa. Nosaltres som partidaris, sempre hem apostat de tenir una façana marítima renovada, per tant també hem de parlar de la zona de l'Avinguda dels Pins, que és un dels altres reptes, i per tant veurem. El programa Malgrat ens mou l'estem treballant, no el desgranaré ara, però no enganyarem a la ciutadania si diguéssim que sempre hem apostat en aquest projecte. Ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies, Jofre Serret, portaveu de Malgrat ens mou, per ser amb nosaltres. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres i fins la propera.